Hola, bon dia, com esteu, policies en progrés? Hem acabat la Constitució espanyola, per fi, després d'unes setmanes. Avui farem una mica de cultura general. Avui i demà farem història. En aquest vídeo farem una mica d'història mundial. I, bueno, començo. He fet aquest esquemeta i, bueno, a tenir en compte. Ha sortit la pregunta de a quina època estem actualment, i la gent fica època moderna i estem a l'època contemporània actualment. I més que res vull repassar aquest esquema ràpid perquè bueno, es pot sortir, és cultura general. Vale. Prehistòria. Duració de 2 a 3 milions abans de Crist a el 4.000 abans de Crist. Després arribem a l'edat antiga, que va des del segle V, des del 4.000 abans de Crist fins al segle V després de Crist. El seu punt de partida és el naixement de l'escriptura. I el seu punt de fi, que és quan comença l'edat mitjana, és la caiguda de l'imperi romà. A l'edat mitjana comprèn des del segle V fins al segle XV, que s'acaba amb el... No se sap ben bé com acaba, perquè hi ha uns que diuen unes coses i hi ha altres que diuen altres, per tant he ficat 2 referències perquè van venir en aquell moment. I no sé si hi ha més referències, que, bueno, per a tenir en compte el descobriment d'Amèrica, s'acaba l'edat mitjana per començar la moderna, o el descobriment de l'impremta. L'edat moderna dura des del segle XV fins al segle XVIII. I ara, actualment, estem a l'edat contemporània, repeteixo, perquè va sortir a una pregunta de cultura general i aquesta pregunta la va fallar molta gent. I estem a l'edat contemporània, que és des del segle XVIII fins a l'actualitat, i comença a la Revolució Francesa. Ara baixarem a un altre esquemeta que he fet, que parlarem una mica de la prehistòria. Prehistòria. La durada és 2-3 milions d'anys abans de Crist fins al 4.000 abans de Crist, i es divideix amb l'edat de pedra, que parteix del Paleolític i el Neolític. Al Paleolític conservem la Venus de Winterholt, no sé si ho he pronunciat bé, i el foc. I al Neolític es destaca perquè l'home descobreix l'agricultura, ramaderia, i passa de ser nòmada a ser sedentari. Després passem a l'edat dels metalls. Comencem amb el cobre, que és el primer metall que van utilitzar, després el bronze, que és el segon metall que van utilitzar, i després el ferro, que és el tercer metall que van utilitzar. I, els éssers vius, el més antic és l'Australopitec, després és l'Homo habilis, que es destaca per la manipulació dels utensilis, Homo erectus, després l'Homo antecessor, després tenim l'Homo neandertal, que va conviure amb els sapiens, i després tenim l'Homo sapiens sapiens, des de fa 40.000 anys. Anem a parlar ara de l'història mundial. A partir d'aquí, preneu-vos-ho com un audiollibre. Jo l'utilitzaré aquest vídeo com un audiollibre, vale? Història mundial, 5.000 abans de Crist. Primeres poblacions agrícoles, 4.000 abans de Crist. Les primeres civilitzacions a Mesopotàmia, Iraq, on estava Babilònia. 2.500 abans de Crist. Piràmides de Keops, Kefren i Miseri. No sé si us en recordeu, que piràmides de Keops són les 3 famoses que vam donar al vídeo d'història de l'art. Són aquestes, vale? Vinga, anem a continuar. Després, entre 1.700 i 1.500 abans de Crist, els fenicis inventen l'alfabet fonètic, que és l'origen de l'actual. Al 1.350 abans de Crist, Tutankamon governa a Egipte, és l'única piràmide trobada intacta.
Al 1250 abans de Crist va néixer el judaïsme, que van ser els primers que van dir que hi havia un Déu. En un futur donarem mitologia. Després, al segle X abans de Crist, governs de David i Salomó a Israel, David, que està esculpit per Miquel Àngel, a Història de l'Art, i després Salomó. Qui era Salomó? Us conto la breu història. Que he ficat història de 2 dones i fills, però eren 2 dones i llavors el rei Salomó va dir de qui és aquest fill, i llavors una dona va dir és meu i l'altra dona va dir és meu. Llavors va dir Salomó anem a ser justos, partiré el fill amb 2 i us donaré un tros a cada dona. Llavors la que era la seva verdadera mare va dir no, i llavors Salomó va veure que la que va dir no era la seva verdadera mare, perquè una mare no deixaria morir mai a un fill, i li va donar el fill. Aquesta és la història de Salomó. Després, Homer escriu la Ilíada i l'Odissea. Importants, són els primers llibres. Van fer literatura universal fa uns dies. Al 1753, la fundació llegendària de Roma per Ròmul i Rem. Recordem que, la història és de 2 nens que els va amamantar una lloba i van créixer amb la lloba. I, com bé sabeu, és més llegenda que cap altra cosa. Al 600 abans de Crist, el naixement de la filosofia i de les matemàtiques gregues, Pitàgores, Tales de Milet, etc. Aquí tenim el que diu una mica Tales i el que diu una mica Pitàgores. Tales, si voleu us ho podeu llegir, no ho llegiré perquè crec que pot semblar liós i crec que amb la meva veu, i crec que si us ho llegiu i us ho pareu a veure us semblarà menys liós, igual que el teorema de Pitàgores. Poden sortir i han sortit. Després, Siddhartha Gautama funda el budaisme. El segle V abans de Crist, conegut com el segle de Pèricles, és l'època de màxima esplendor de Grècia, tant en terreny polític, com tècnic, com militar, com espiritual i artístic. En aquella època viuen els filòsofs Sòcrates, Plató, Sòfocles, Fídies. Potser un d'aquests dies comentaré les 4 pinzellades de filosofia que hi ha, que és no res, però les vull tenir més en compte, més que res. I anem a continuar. Alexandre Magne, que el va educar Aristòtil i que va conquerir tot el voltant dels Balcans. Al segle III abans de Crist, o sigui, any 300 abans de Crist, Roma s'apodera de la major part d'Itàlia. Al segle III abans de Crist hi ha enfrontaments entre Roma i Cartago, que és un poble al nord d'Àfrica, i l'enfrontament entre Roma i Cartago va ser conegut com les guerres púniques, que va ser en 3 guerres. I la més espectacular va ser quan Aníbal va entrar crec que per la part de la península Ibèrica amb el seu exèrcit i va continuar, va travessar els Alps i va assetjar Roma després de travessar els Alps. Potser estic una mica equivocat amb aquesta història, dient que va arribar a la península Ibèrica i va donar tot el tomb. Potser és molt exagerat, però crec que creix sí la història. I després, finalitza la destrucció de Cartago i Roma se fa amb el domini de tot el mar Mediterrani. Al 147 abans de Crist, Roma passa a ser una província romana. Al segle I abans de Crist, Roma es veu embolicada amb guerres civils
la decadència de la república desembocaria a una dictadura de Juli Cèsar, en un futur donarem emperadors romans. Octavi August, fill de Cèsar, va crear l'imperi romà després de derrotar Marc Antoni i Cleopatra a la batalla d'Acció. Si no m'equivoco, Marc Antoni era un romà que, segurament imagino que era descendent, i llavors se va juntar amb Cleopatra i, volien conquerir Roma i res, van ser tombats i derrotats, i diria que morts i tot. No estic segur, per tant això mireu, si us plau, però diria que sí. Els successors d'August, Tiberi, Calígula i Claudi, estrenen fronteres de l'imperi fins a Birmània. Hi ha la muralla d'Adrià, que ho separa amb Gran Bretanya. És una muralla que està allà a Gran Bretanya. Podeu ficar a Google i ho trobaríeu. Després, us quedarà ara aquest personatge, Neró. Neró vindria a ser com l'espècie de vividor de l'època. Va incendiar Roma. Era com... A mi m'ho van descriure com un personatge públic, però no vull fer referència a aquell personatge públic, val? I, en fi, el típic personatge així, juerguero, fill de X persona, val? I, va incendiar Roma i va iniciar així la persecució contra el cristianisme. Al 313 després de Crist, l'emperador Constantí legalitza el cristianisme, important, perquè pot sortir. A principis del segle V després de Crist, els pobles romans, vindrien a ser tots els visigots, saquegen territoris romans, i els més coneguts són els huns comandats per Àtila. Llavors, al 476 desapareix l'imperi romà d'Occident, quedaria el d'Orient. El d'Orient vindria a ser que la capital està, si no m'equivoco, és a Constantinoble. Després ho veurem més a baix. Després arribem a l'edat mitjana. Hem passat d'edat antiga a edat mitjana. A edat mitjana, els pobles bàrbars s'assenten als nous territoris i adopten les costums i la manera de viure romanes. Per tant, se va notar poquet el pas dels bàrbars cap aquí a baix. Al 622 Mahoma funda una religió nova, que va ser l'Islam, i entre el 711 i el 716 envaeixen gran part de la península ibèrica, que en aquell moment està en mans dels visigots. Al 732, Carles Martel deté els àrabs a la batalla dels Poitiers, important aquesta, inclús per Mossos, perquè ha pogut sortir. A l'any 800, Carlemany és coronat emperador pel papa. Al 843, les primeres incursions vikingues a França, els vikings assolarien les costes europees durant més de 50 anys i progressivament s'anirien barrejant pacíficament amb la població i s'anirien coneguts com a normands. Al 931, Abderramà II funda el Califat de Còrdova, entitat política de més alt nivell d'esplendor cultural i científic d'Europa al segle X. Al 1085, Alfons VI reconquesta Toledo, que es convertiria en el centre cristià de la península. Al 1096, s'inicia la primera creuada. Les creuades van ser expedicions militars de conquesta de Terra Santa en mans turques. El seu objectiu era permetre el pas dels peregrins a Jerusalem. Al segle XI, el sistema feudal estava basat en guerrers, noblesa, religiosos, clergat i camperols, el poble, que és quan arriba a la seva plenitud.
al segle XII apareix la primera universitat europea a Bolònia i apareix la de Palència, que és la primera universitat espanyola. I com a curiositat, la primera universitat catalano-aragonesa va ser la de Lleida. Després, crec que no sé si es va destruir. No sé si es va destruir la de Lleida després. I d'universitats famoses hi ha la de Lleida i la de Cervera, que la de Cervera l'explicarem a Història de Catalunya, que, us avanço una mica, va ser com un obsequi la de Cervera, perquè, ja us comentaré, no em vull avançar. Al 1212, la batalla de Navas de Tolosa va ser la més important de la Reconquesta, on es redueixen les possessions musulmanes a Andalusia. Ha sortit unes quantes vegades a les oposicions aquesta batalla. Val? Després, al 1232, el papat crea un tribunal d'inquisició per jutjar i castigar els heretges. Al 1271 al 1295, viatges de Marco Polo per Àsia. Era un home venecià conegut per els seus viatges a la ruta de la seda. Per tant, de què es coneix Marco Polo? De la ruta de la seda, important. Després, al 1309, la difícil situació política italiana provoca que la seu papal sigui traslladada a Avinyó, a França. Al 1337 es produeix la Guerra dels 100 anys. Aquesta guerra és entre França i Anglaterra, a causa d'una successió de la corona. Destacaríem la figura de Joana d'Arc. No confondre Joana d'Arc, igual que com comento, no confongueu l'art romà amb l'art romànic o cosetes d'aquestes, no confongueu la figura de Joana d'Arc amb Joana la Boja, que és de Castella. Joana d'Arc és una militar, una dona francesa, val? Que també, que crec que està algo boja perquè deia que tenia visions de Déu, però no confondre Joana d'Arc amb Joana la Boja, sobretot important, val? I, va ser una dona francesa que tenia visions de Déu i que va portar moltes victòries a França. Finalment, li va capturar una facció francesa oposada a Carles VII i va ser cremada a la foguera acusada de bruixa. Després, al 1348, la pesta negra elimina el 60% de la població europea, una pandèmia molt forta. Es va succeir epidèmies periòdiques de la pesta fins al segle XVIII a Europa, que va desaparèixer. Després hi ha la batalla de l'Ejubarrota a Portugal, que és que Portugal s'independitza de Castella. Després, al 1453, l'imperi romà al 1453, l'imperi romà d'Orient és conquistat pels turcs. I a partir de llavors començaria el Renaixement, alhora és el que deia, el descobriment d'Amèrica, descobriment d'impremta. Ara continuaré amb l'edat moderna. Em repetiré, val? De l'edat moderna, descobriment de l'invent de la impremta. Després, al 1455. Després, al 1492, els reis catòlics acaben la reconquesta de Granada. Al mateix temps expulsen tots els jueus i musulmans. I Cristòfor Colom descobreix a Amèrica. En total va fer 4 viatges. El primer viatge, important, va arribar a Sant Salvador, Bahames. I després va fer els documents de les capitulacions de Santa Fe, que és un document en el que Colom pacta
amb els reis catòlics, que serien les seves terres les que trobés a Amèrica. De descobridors de l'època, que siguin interessants. He ficat aquest quadre d'aquí, amb tots els descobridors interessants. Quins destacaria sobretot? Vasco de Gama, amb les Índies. Els altres també, ni que us sigui que us sonin, anirà molt bé. Magallanes, que va descobrir l'estret de Magallanes, però el primer, importantíssim, el primer navegant que va donar la volta al món va ser Juan Sebastián Elcano, importantíssim aquí, que Magallanes es va morir durant el camí i Juan Sebastián va ser el primer. I de Magallanes doncs queda l'estret de Magallanes per allà per Sud-amèrica, per allà per, diria que està per la part sud de Sud-amèrica. Després, James Cook descobreix Austràlia. I després hi havia el primer en arribar al Pol Sud, que si el tingués a un test l'encertaria, però ara no el tinc. Ara us el ficaré per aquí, segurament. Després, al 1530, Enric VIII es separa de l'Església... es separa de l'Església de Roma i funda l'anglicanisme. Què va passar? Que Enric VIII no es podia divorciar. I llavors va dir, farem la nova església, fundaré una nova església que és l'anglicanisme. I actualment la persona referent a l'anglicanisme actualment és la reina d'Anglaterra. Al 1571 tenim la batalla de Lepant. És important perquè no només perquè els turcs perden la seva posició de privilegi al Mediterrani, sinó perquè també està relacionada amb l'escriptor Cervantes, que se li va quedar inútil a la seva mà esquerra. Recordem que Cervantes va estar empresonat pels turcs, també. I va escriure alguna obra, també, si no m'equivoco, Miguel de Cervantes. Per tant, està bé que li relacionem amb aquest sentit, obres destacables, novel·les ejemplares, la Galatea i, òbviament, el Don Quijote de la Mancha. Després teníem la Guerra dels 30 anys, que eren lluites entre catòlics i protestants. La Guerra dels 30 anys al 1618, entre 1618 i 1648, que són lluites entre catòlics i protestants que ocupen tot l'escenari europeu. Aquesta guerra va ser una de les causes de la Guerra dels Segadors, que es va acabar amb la Pau de Westfàlia, que segella un nou ordre europeu i amb això s'aturen les guerres per la religió. Al pròxim vídeo, que serà de Història de Catalunya, parlaré de la Guerra dels Segadors. El 1649, per primera vegada a Europa s'instal·la una república. El fet té lloc a Gran Bretanya, després de la decapitació de Carles I, tot i que la monarquia es va restaurar poc després amb la mort de Cromwell. Després, al 1700, es mor Carles II d'Espanya. Això és molt important, sobretot ho donarem a Història de Catalunya. Carles II, us en recordareu molt ràpid. Ara us ho fico, Carlos II, vale? Us en recordareu molt ràpid, perquè, bàsicament és aquesta persona perquè me va comentar un col·lega ja veieu que abans, sobretot els reis, les dinasties, anaven molt per germans i germans i germans. Aquest no va poder aconseguir obtenir la descendència. Ostres, no es veu uns... ja ho veieu, saps? És que se'm curva això. Veieu que ja les faccions facials ja no estan ben fetes, les d'aquest senyor. A Forocoche se'n foten molt
d'aquest quadre, d'aquest senyor, però bueno, era més que res un senyor que venia de germans i aquest ja no va poder tenir descendència, va patir malalties i va morir jove, val? Per a que us quedeu, perquè quan vull dir, us he dit això perquè quan sentiu Carles II, relacioneu Carles II amb forocotxes, relacioneu Carles II amb descendència de germans i així, i pensar, val, ja sé qui és Carles II, ja sé perquè es va succeir la mort de la guerra de successió, ja ho tinc, val? Val. Aquesta mort causa la guerra de successió de 1712 a 1714 perquè a la guerra de successió qui va succeir, que ho donarem més tard a Història de Catalunya, qui va succeir a Carles II va ser un Borbó i bueno, pues va provocar un conflicte que més que res que la resta d'Europa no volia Borbons perquè ja tindrien molt poder i bueno, va acabar, bueno, us ho comentaré a Catalunya, sobretot, però bueno, va acabar malament pels catalans. I bueno, guerra de successió s'acaba amb el Tractat d'Utrecht, on Espanya regala Gibraltar i Menorca. El 1751, bueno, ell regala Gibraltar perquè m'enrotllo una mica més, regala Gibraltar, que direu, però quina xorrada Gibraltar, però bueno, abans un territori així, o una illa, o el que fos, molt així ficada a ultramar, era un molt bon territori per conquerir, com a base, els hi servien molt. Val? El 1751, les monarquies europees apliquen el despotisme il·lustrat, que vindria a ser més llibertats del poble, però sense qüestionar l'absolutisme. O sigui, una pantomima. És una pantomima per la qual els reis seguien governant. Entre el 1776 i el 1783, colònies angleses a Amèrica del Nord declaren la seva independència. El 1787, Estats Units elabora la primera Constitució moderna. El 1789 esclata la Revolució Francesa i va haver molt de terror. Va començar amb que els burguesos tenien diners però no tenien poder polític i va acabar amb Napoleó fent un cop d'estat. Val? Després, retrocedint al 1940, a Gran Bretanya se viu ja la industrialització i s'aplica la primera màquina de vapor de Watt al moviment mecànic. Parlant del 1780, bueno, ara ho parlarem. A època contemporània, que vindria a ser després de la Revolució Francesa. La Revolució Francesa va acabar que la monarquia, el sistema feudal, va deixar d'existir i va tenir lloc a una república. Bueno, però anem a continuar. Si estic equivocat, fiqueu als comentaris, intento comentar la història el més just possible, bàsicament. Vale, bueno, anem a continuar. A època de contemporània, Napoleó fa un cop d'estat a França que derroca el directori i imposa una dictadura militar. Bueno. Després, el 1805, batalla de Trafalgar, on Napoleó perd contra Gran Bretanya. Napoleó no va poder conquerir Anglaterra, però sí va conquerir Espanya. Si no m'equivoco, ho fico aquí a baix, vale. Napoleó, amb l'excusa de Portugal, de voler conquistar Portugal, envaeix Espanya. Llavors, al 1812 es fa la primera Constitució a Espanya, que és coneguda com a la Pepa, a Cádiz. L'actual Constitució que tenim no es va voler signar el Dia dels Sants Innocents, recordem,
perquè no volien que s'ho prenguessin a broma els espanyols, igual que aquesta li deien la Pepa. De fet, la nostra Constitució és molt important perquè va significar un abans i un després a Espanya en quant a dictadura a passar a ser una monarquia parlamentària. Val? Anem a continuar. Les colònies iberoamericanes d'Espanya aprofiten la invasió de Napoleó per començar un procés d'independència. Destaquen figures del cura Hidalgo i Simón Bolívar. Simón Bolívar, si no m'equivoco, és d'Argentina. Si no m'equivoco, potser m'equivoco, perquè ha sortit la pregunta de on és Simón Bolívar. Aviam... Bé, val. No és argentí. És venezolano. I va ajudar a fundador de les repúbliques de Colòmbia i Bolívia. ¿Vale? Anem a continuar. Batalla de... perdó. Val, estem aquí a baix. Al 1814-1815. Una vegada va caure Napoleó, si no m'equivoco, i estic amb lo correcte perquè veig que no està ficat, va caure a la batalla de Waterloo, si no m'equivoco, potser estic equivocat, estic ficant una data de més que no està per aquí, és que hi ha molta informació a la història, bàsicament. Va caure Napoleó, quan va caure Napoleó es va fer el Congrés de Viena per tornar a imposar l'absolutisme a Europa. Després, segle XIX, davant la pretensió d'eternitzar l'absolutisme, esclaten moviments liberals per tota Europa, inspirats amb la Revolució Francesa de 1879, que aquí se m'ha colat un nou. I aquí ja comença... Les potències europees colonitzen progressivament territoris més extensos a Àsia, a Àfrica, i el colonialisme té raó de ser econòmica, amb l'apropiació de les riqueses naturals de països verges per la seva utilització industrial. Entre el 1861 i 1865 té la guerra de secessió, no de successió, de secessió. Successió és a Catalunya, la de secessió és als Estats Units, que és entre els estats del nord i del sud, i és una conseqüència i com a conseqüència Lincoln va abolir l'esclavitud. Després, 1864, es funda a Londres la primera organització internacional de tipus obrer, l'AIT. Entre 1884 i 1885, Congrés de Berlín, que les potències europees es reparteixen les colònies africanes. El 1899 i 1902 es produeix la Guerra dels Bòers. Què va passar aquí? Els colons holandesos estaven allà assentats i estaven com a grangers i tot, estaven molt bé els colons holandesos. Què va passar? Que Gran Bretanya va veure que hi havia recursos naturals i van iniciar una guerra, van matar els camperols d'allà, holandesos, i se van fer amb els territoris i els recursos de Gran Bretanya. Data important ara, entre 1914 i 1918, Primera Guerra Mundial, anomenada també com a Guerra de les Trinxeres. El 1919 es signa el Tractat de Versalles, que va servir per a poquet, però és molt important el Tractat de Versalles. Repeteixo, el Tractat de Versalles és important. Es va signar després de la Primera Guerra Mundial, el qual s'assenyala a Alemanya com a principal culpable de la guerra i se li obliga a pagar una gran indemnització, que serà una de les causes de la Segona Guerra Mundial. El 1917, Rússia estava a la Primera Guerra Mundial, però es va tenir que retirar, perquè hi va haver una revolució bolxevic
Lenin va ser el primer president comunista i es va passar a dir URSS. El primer va ser una revolució, després va ser una guerra civil i bueno, va estar fins al 1991. Al 1924 va morir Lenin, el va succeir Stalin. Al 1920, del 20 al 26, hi ha la guerra del Rif entre Espanya i Marroc. Si no m'equivoco, això produeix els fets de la Setmana Tràgica a Catalunya, que volien portar catalans a la guerra del Rif i els catalans van entrar a conflicte amb els espanyols, bàsicament. Ho donarem també a Història de Catalunya. El 1922, Mussolini va fer un acte de força anomenat Marxa sobre Roma, que va arribar a Roma i el rei li va donar el poder. I així, Mussolini se va fer amb el poder de Roma. Al 1929, el crac bursàtil. Hi va haver el dijous negre, que és el 24 d'octubre, i el dimarts negre, que és el 29 d'octubre. Es van fer les mesures, que això pot sortir, les mesures Keynes, que consistia en invertir en obres públiques. Pot sortir això, perquè he vist que ha sortit. Al 1931 es produeix la Segona República Espanyola. 1933, Hitler és nomenat canceller d'Alemanya com a resultat d'unes eleccions. Es suprimeix el Parlament i persegueix els comunistes i jueus i qualsevol enemic ideològic. I també als anys posteriors envaeix diferents països fins a la invasió de Polònia que provoqué la Segona Guerra Mundial. Anem a parlar del 36 al 39, data molt important, 36-39, perquè és la Guerra Civil Espanyola. Guerra Civil d'Espanya, on Alemanya i Itàlia ho enfoquen com una qüestió d'entrenament i van utilitzar armament seu propi. Batalles a destacar, Batalla de Jarana, on vencen els republicans i aïllen Madrid. Després tenim la Batalla de l'Ebre, on separen Catalunya i poc després acaben amb els catalans. I es va fer el primer bombardeig mai fet, que va ser a Guernica, i si us en recordeu, Picasso va fer un quadre en referència, és aquest d'aquí, en referència al bombardeig de Guernica. Si us fixeu en aquesta senyora, és un quadre molt gran. Està als apunts d'història de l'art. Això. I res, està al Museu Reina Sofia. Vale? Després, a Lleida també van bombardejar i Lluís Companys moriria al castell de Montjuïc afusellat el 15 d'octubre del 1940. Parlarem en un futur de Lluís Companys, en un futur parlarem a Història de Catalunya. 1939-1945, Segona Guerra Mundial. Potències de l'eix, Alemanya, Japó i Itàlia. Potències aliades, la Rússia, que es deia URSS, Estats Units, Gran Bretanya i França. Moren més de 45 milions de persones, un desastre. El 6 de juny es fa la batalla més important, que va ser el desembarcament de Normandia. I el 6 d'agost de 1945 i el 9 d'agost de 1945, Hiroshima i Nagasaki. El 2 de setembre, Japó es va rendir. Es va rendir no perquè els japonesos volien, els japonesos tenen l'honor molt ficat, es va rendir perquè a Japó existeix la figura de l'emperador i és el mandamàs. Llavors va dir, rendim. I, a causa d'aquests bombardejos comença l'era atòmica. Es fa el Tractat de Yalta, que suposa el naixement de la política de blocs, que vindria a ser la comunista.
El 1945, amb l'acabament de la Segona Guerra Mundial, neix la Guerra Freda. Val? Que eren dues concepcions, la capitalista i la comunista. És molt indirecte, però bueno, es va fent. Ja sigui amb la carrera espacial, entre d'altres guerres de Corea, Cuba, Vietnam. Guerra de Vietnam és el conflicte més llarg del segle XX. I es crea l'ONU, que és un organisme que ha fundat a la Conferència de San Francisco, que busca evitar conflictes bèl·lics. De l'ONU penja l'OMS, el Fons Monetari Internacional, UNESCO, FAO, OIT... Val? 1947. Les Nacions Unides creen l'Estat d'Israel perquè els jueus no tenien un país on viure. I ho van fundar per un territori habitat per palestins. I de moment porten 4 guerres, els d'Iraq i Palestina, totes 4 guanyades per Israel. Una d'elles va causar la crisi del petroli del 1973. Continuem amb George Marshall, que va fer un pla per ajudes a Europa després de la Segona Guerra Mundial. Estàvem a Europa molt malament. El 1948, Tractat de Brussel·les, que crea la Unió Europea Occidental. El 1949 es crea l'OTAN, que és una organització militar capitalista, a diferència dels del Pacte de Varsòvia. 1955, està aquí a baix, Pacte de Varsòvia, que és el contrari de l'OTAN. El 1957, l'URSS llança el primer satèl·lit artificial a l'espai i comença una guerra espacial que culminaria el 1969 amb l'arribada de l'home a la Lluna. Una cosa que vull destacar, que va ser una desgràcia, realment. I el primer animal que va arribar a l'espai va ser els russos. Van enviar una gosseta, es deia Laika, i la van enviar per no tornar. La nau tenia explosius, però va morir en l'acte la pobra gosseta, que la van enviar tot sola a l'espai per no baixar i morir allà dalt. Us ho vull comentar, més que res que us quedi el nom de primer animal que va arribar a l'espai, la gosseta Laika. Crec que els d'Estats Units en canvi enviaven monos, però bueno. I la Laika, com a curiositat, us ho comento, els russos agafen els gossos callejeros del carrer, bàsicament. Val? Després, 1959, Fidel Castro pren poder a Cuba. 1961, construcció del mur de Berlín. Del 62 al 65, el papa Joan XXIII fa una reforma per a que l'Església sigui més d'una mentalitat més oberta. El Concili Vaticà II. 1963, assassinat de John Fitzgerald Kennedy, JFK, si us fixeu aquí. 1968, assassinat de Martin Luther King. Era un pastor que va liderar els drets dels negres als Estats Units degut a les injustícies racials que hi havia. 1968, Primavera de Praga. És important això, de Primavera de Praga, perquè els membres del Pacte de Varsòvia, excepte Romania, el que van voler fer era intentar-se democratitzar. De fet, ho he ficat aquí a baix. Si us en recordeu, potser ja fa 9 anys o 10 anys, com passa el temps, se va fer la primavera àrab, que si us en recordeu, tots els països del nord d'Àfrica van voler democratitzar-se. I va tenir molta repercussió això. 1973,
degut al que us comentava, guerra entre Israel i Palestina, generar una crisi econòmica al món capitalista. 1978, important. Primeres eleccions democràtiques després de la mort de Franco. 1979, enderrocament del Shah de Pèrsia, que era un rei totalitarista. I Pèrsia es dirà Iran. La veritat és que penso que, com a nom turístic, Pèrsia està molt millor que Iran. Imagino que pel videojoc. Però, bueno, les seves raons tindran per dir-li Iran. No ho sé, personalment. Al 1989 cau el mur de Berlín. 1990 Nelson Mandela recupera la llibertat i al 94 seria president fins al 99, Nelson Mandela. Fa temps vaig llegir un dels meus llibres favorits, que va ser la seva autobiografia, que era Camino a la llibertat. Us el recomano. També us he de dir una cosa. Jo ara fa com a mínim un any que no llegeixo, perquè prefereixo llegir les opos que llegir llibres normals ara mateix. Al final és cadascú el que li vagi bé en aquell moment. I cregui que li vagi bé en aquell moment, per tenir un bon fort subconscient, considero jo, com a consell personal a qui m'estarà escoltant. 1991, guerra d'Iraq i Nacions Unides. Això és perquè Iraq va invadir Kuwait i l'ONU va reduir Iraq. El 1992 desapareix la URSS i es fan Iugoslàvia i Txecoslovàquia com a estats. El 1993 es fa el Tractat de Maastricht, que desapareix la CEE, Comunitat Econòmica Europea, i neix la Unió Europea. El 1997 Espanya entra a l'OTAN. 1998 neix l'euro i el Banc Central Europeu. És important, perquè el Banc Central Europeu, amb lo important que és, no existia fins fa no res. 2001 ataca les Torres Bessones. 2002 l'euro es converteix en l'única moneda oficial. Hi ha vegades que pregunten alguns quin d'aquests països no té euro. Llavors, que ho sabeu, el Regne Unit amb la lliure, Dinamarca amb la corona danesa i Suècia amb la corona sueca. 2005, atemptats de Londres. 2005? 2005? No, aquí hi ha alguna data equivocada, potser seria... No em vull ficar molt, potser seria l'11 de març, l'atemptat al metro de l'11 de març, potser seria això. Però bueno, si voleu mirar 2005, data, fecha 11 de marzo y fecha de atentados de Londres, a Google ho trobaríeu, val? El 2006 Saddam Hussein és executat a la força. El 2007 es donen a conèixer les 7 meravelles del món: la muralla xinesa, Ciutat de Petra, Crit Redentor, Machu Picchu, Chichén Itzá, Coliseu Romà i el Taj Mahal. El 2008 Fidel Castro renuncia al càrrec per motius de salut i el succeirà el seu germà. Fidel Castro, si no m'equivoco, va morir fa poquet. 2009 Barack Obama és investit com a 44è president dels Estats Units. Ara tenim a Obama i com bé sabeu, ara d'aquí a poquet es fan les eleccions dels Estats Units entre Donald Trump i Joe Biden. De moment Joe Biden és el clar favorit, però fins el dia de les eleccions no ho sabrem, perquè l'altra vegada tampoc el Trump era favorit i va ser president dels Estats Units. El 2013 s'inaugura el World Trade Center, que és l'edifici que s'aixeca sobre les restes de les Torres Bessones destruïdes als atemptats de l'11S.
Si no m'equivoco, el va fer Santiago Calatrava. A veure... Arquitecto World Trade Center. Vaja, pues per què tinc en ment com si l'hagués fet? Bueno, és igual. Bueno, quedeu-vos, si voleu, amb aquestos. No sé si us sortirien, Pues tenia en ment Santiago Calatrava o Norman Foster, algun d'aquestos. Són famosets i bueno, està al test de història de l'art, aquests arquitectes, de fet. 2014, Felip VI és el nou rei d'Espanya després de l'abdicació del seu pare Joan Carles I. El 2019, Pedro Sánchez és investit com a 7è president d'Espanya. Cronològicament, el primer va ser Adolfo Suárez, després va ser, en una petita transició, no va durar gaire Calvo Sotelo, va ser Calvo Sotelo, després va ser Felipe González durant molts anys, crec que és el president que ha estat més anys. Després, el que sí que he pogut ja veure sent conscient jo per la tele, perquè amb Felipe González sí que existia, però no era gaire conscient. Tenim a José María Aznar, José Luis Rodríguez Zapatero, Mariano Rajoy i Pedro Sánchez. I res més. Fins aquí el vídeo d'Història Universal, vídeo llarg també, però bueno, jo crec que pot servir molt bé ficar-vos-el com a audiollibre. A mi m'ha servit molt bé per llegir-me'l i anar aprenent cosetes també, i que me sonin encara més les cosetes. I res més, com sempre us dic, molta força, nois!